Bon dia, diumenge de sol i de temperatures un poc més elevades que ahir. En aquests moments ara tenim ja en torn dels 30-31 graus a l'interior de Mallorca. També s'acosten a punts d'Eivissa en aquests 30 graus en conjunt entre els 27 i 29 graus, igual que també a Menorca. I és que aquesta serà la tendència d'aquests pròxims dies d'avui fins a dimecres, podríem dir, la temperatura de cada vegada un poc més alta. Entre dimarts i dimecres seria aquest màxim de temperatura i llevar a partir de dijous començaria a baixar. Ara ho comentarem, però primer de tot anem a veure aquestes fotografies i començam amb aquesta d'ahir cap vespre a Banyalbufar. Ahir amb un dia en què van tenir més ennegulats que avui i que de fet els hi varen costar de desfer-se ahir cap vespre en el cas de Mallorca. En aquest cas també posta sol des de Manacor, ja veus, amb bastant ennegulats encara i també en el cas de Menorca i el moment de la posta de sol ja lliure d'ennegulats després d'un mitjan de matí i migdia amb un cel també bastant tapat. Imatges nocturnes avui que han rebut i és que de fet molta gent estava pendent d'aquestes llàgrimes de Sant Llorenç. Finalment els núvols varen desaparèixer i se varen poder veure de manera ideal. I és que de fet només a partir de matinada ja i primeres hores del matí teníem novament aquestes petites ennigulades que sobretot afectaven punts de Mallorca i també de Menorca. Aquesta era la sortida de sol des de Porta Colom, també des de la Badia d'Alcúdia, a Sant Beuló, també no gaire en fora, ja veus que totes les imatges fan referència en aquest mateix tipus de núvol. Després, el que teníem era un bon sol, també en el cas de la Serra de Tramuntana, avui tampoc no s'han vist els núvols que teníem ahir, en el cas de les Pitiuses a Eivissa també qualque nuvolada baixa, i en conjunt un dia que de cada vegada s'ha anat enfilant més el termòmetre fins a arribar als valors que tenim ara mateix en torn dels 30-31 graus a l'interior de Mallorca. Acabarem amb aquesta imatge des de Bunyola, amb aquest cel també ben blau. Bé, i temps en directe. En aquest moment anirem a tres punts de contacte. Primer de tot, començarem per Formentera, el mirador de la Mola, 27 graus, sí que fa humitat en torn d'un 63%, això fa que la sensació sigui de calor. Només tenim qualque petita ennigulada. De Formentera anirem fins a Andratx per veure com també tenim qualque petita ennigula. En el cas d'Andratx, temperatura també en torn dels 27 graus, també temperatures de sensació elevada, perquè l'humitat també pràcticament arriba al 70%. I acabarem aquest repàs amb imatges de Ciutadella, 29 graus. En aquest moment el vent és de gregal, el cel ben estirat. Repassam les temperatures mínimes d'aquesta passada matinada perquè encara trobam valors baixos, no per tot, però sí que bona part de les Pitiuses i també de Mallorca baixaven dels 15 a 18 graus. En alguns casos, per exemple, però sí que punts de Vorera de Mar ja quedaven en torn dels 20, o per exemple destaquen els Pujols en 23, però a Sineu, Santa Maria, Sa Pobla, Mura, 17 graus, de mínima de 9 en el cas de Santanyí a Ciutadella, de 9, 20 en Escamarí, de 9 a Cala de Bou, o 15, per exemple, a Cala Galdana. I pel que fa a les imatges del satèl·lit Meteosat, el dematí de prest, teníem aquestes ennigulades, al moment de la sortida del sol eren aquells núvols que podíem veure a les fotografies, però aquests núvols ja s'han anat cap a la banda d'Itàlia i quedava aquest dematí ben estirat i en aquest moment només tenim qualque petita ennigulada, punts de la Serra de Tramuntana, sobretot cap a la banda del Pont i també a punts de l'interior de Mallorca, però en conjunt són moltes més estones de sol que no ahir. La previsió que ens indica que no haurem d'estar gaire pendents del núvol, sinó que haurem d'estar pendents de les temperatures. I és que, de fet, a partir de demà ja començarà a arribar aquesta llengua d'aire més càlid. Demà pujarà en torn dels 2 a 3 graus, però sí que, en vista a dimarts i dimecres, ja parlaríem de valors de temperatura de 35 a 36 graus aquests dos dies. I és que tindríem aquesta llengua d'aire calent ben a damunt les illes. Per sort, només durarà un dia i mig, dos dies, perquè després se'n retira cap a la banda d'Itàlia. Bé, anem a conèixer aquesta previsió d'avui cap vespre, marcar per l'ambient assolellat, qualque núvol a l'interior, a Mallorca, el vent en conjunt que serà fluix, però en qualque cop moderat cap a les Pitiuses i també al sud de Mallorca. En conjunt serà allevantat en aquestes zones, però sí que encara serà un poquet de component nord a Mallorca, situació marítima que va millorant encara, però amb vàries de maror a tot aquest sector.
Per demà parlarem d'algunes pinzellades de Nicolás Gels a Eivissa i Formentera, que començaran a arribar mitjan de matí, migdia, seran més abundants amb demà cap vespre, i tornarem a parlar també d'aquest vent, que serà moderat al llarg del dia, tant a Eivissa com també a Formentera, on és en torn d'un metre, i més calor, perquè de fet demà mínimes ja de 22-23 graus a més punts de les Pitiuses, i també màximes superiors als 30 graus, podríem arribar màximes de 32 graus cap a les Pitiuses. Dia de sol, també dia de calor, en el cas de Mallorca, el cap vespre algunes pinzellades de nuvolats alts, el dematí de prest encara a termòmetres per davall dels 20 graus a punts de l'interior, sí que a punt de la costa entre 21-23 graus de mínima, i notarem que farà més calor demà migdia perquè ja valors de 31-32 graus a bona part de l'interior. Allà on pensant que farà més calor serà en aquest sector de la Reiguer i també del ponent de Mallorca, 32-33 graus allà on faci més calor, i a partir també de migdia haurem d'estar pendent d'aquest vent de llevant, el dematí de prest, bufaran qualque cop moderat cap al sud, però sí que es reforçaran vista demà migdia, demà cap vespre. I a Menorca també parlarem de més calor. Novament demà tornaríem a arribar als 30 graus, els podrien superar, sobretot cap a la meitat de ponent, 32, de manera puntual 33 graus, i és que el vent serà allevantat un dia en què demà ja anirà bastant millor, moltes àrees de marejol mínimes en torn dels 20 graus. Situació marítima demà més encalmada, moltes àrees de marejol cap al nord, però en canvi estarà més mogut sud de Mallorca i preferentment a Eivissa i Formentera, aquí a les Pitiuses, zones en torn d'un metre, i és que aquest vent serà més insistent, sempre de força de 3 a 4, un poc més bé, estarà demà cap al nord. I ja parlant de dimarts, un dia en què ja arribarem a aquest 35-36 graus de temperatura, vent de llevant, en cops moderat, sempre un cel entelat per alguns nuvolats alts. Dimecres es mantindria la mateixa situació, però els núvols anirien a la baixa, encara cap al nord n'hi hauria, tornaria a fer calor, perquè tornaríem a parlar d'aquests 35-36 graus, baixaria 2-3 graus en vista a dijous, i seria divendres quan s'espera una baixada més destacable de la temperatura, tornaria a baixar entre 2 i 3 graus, però fins dijous la temperatura cada vegada més alta. Vagi bé, adeu.